què em diries, tí? Deus què? No, no, tí, això, mà, tí. De any. No t'acord. 260 i pic. 260 i pic. 260 i pic. Què, es passa un poc, o no? No, que va, no treballa per 3 mesos. Pasa que es para centrarlo, yo pensé que tenía 3 metros.